Hola amics i amigues, benvingudes i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui vos anem a parlar de la festa anomenada Carnestoltes, una festa molt antiga que se celebra per molts indrets arreu del món. Carnestoltes és una paraula composada per un nom, carn, i un verb tristament en desús, toldre, que significa llevar o extraure. Aleshores, Carnestoltes seria carns llevades. Però anem als inicis. Uns diuen que va néixer fa 5.000 anys a l'antiga Egipte, altres que va néixer dels grecs, però tots coincideixen en les semblances de Carnestoltes en les festes paganes de l'antiguitat clàssica. A l'antiga Roma trobem les festes dionisíaques, les lupercals, les matronals, totes elles coincidint en el pas de l'hivern a la primavera, quan els dies van allargant-se i el sol va guanyant terreny a la nit. Per exemple, les lupercals, que se celebraven en febrer, giraven al voltant de la fertilitat, tant de les dones com de la natura. Juntament amb les saturnals, que es celebraven al desembre, i on tothom se disfressava d'allò que volia i menjava i bevia sense parar, donaren pas al Carnestoltes cristià. El Carnestoltes se celebra uns dies abans del dimecres de Cendra, dia d'inici del període anomenat Quaresma, dies on els cristians, a través de l'austeritat, rememoren els 40 dies que Jesucrist passà al desert. Antigament, els dies previs al dimecres de Cendra, es menjava i bevia amb abundància, preparant-se per a l'entrada de la Quaresma. Però passem a la llegenda. Diuen que el rei Carnestoltes era un rei acostumat a riure's de tots els vilatans, i al seu poble sempre li feia befa a la vella Quaresma, una dona agarrada i molt lletja. El rei Carnestoltes va muntar bones festes, on tots es disfressaven i begueren durant uns dies, menjaren sense parar, i de la vella sempre s'estaven burlant, fins que arriba un dia que de tant de menjar i menjar, el vell gros va rebentar. El poble no pogué fer ni un sol mos, mentre la vella Quaresma guardava menjar al rebost. Penedits a sa casa van anar i ella, burlona, un repte els va proposar. Ella els donaria menjar si ells deixaven de celebrar durant tantes setmanes com la vella tenia de cames. I tots van acceptar, i ella de la finestra va baixar, i en comprovar que 7 cames la vella tenia amagades, pesarosos van estar tota la Quaresma sense res celebrar. El Carnestoltes, avui en dia, són dies de festa i disfresses, i hi ha llocs on hi ha molta tradició, com les Canàries o Brasil, on tot el món és al carrer per a celebrar. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!